Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Ha acabat el mes de setembre i el fred no acaba d'arribar, però el que sí que han arribat són les noves adquisicions a la meva col·lecció. Intro i comencem. Comencem amb un nou número de la sèrie vermella de Bola de Drac Super. En aquest número continuem amb aquesta batalla mangàs eterna amb un Goku i en Vegeta que es tornen a trobar per una batalla que ja s'està fent una mica llarga. Com que no hem tingut cap número durant tot l'estiu, l'he disfrutat bastant. Bola de Drac Super de la sèrie vermella, editat per Planeta Cot. I continuem amb Bola de Drac, el Super Dragon Ball Heroes Missió Big Bang, el número 2. Continuem amb les aventures de la Patrulla del Temps. Com sempre, aquest manga amb unes pàgines una miqueta deficients, la veritat és que no són gaire espectaculars, i alhora té pàgines superxules i una història que, en moments, per al meu gust, supera a les històries de Super. Aquí tenim el número 11 de Guardians de la Nit, editat per Norma Editorial. En aquest número tenim la finalització de l'arc del barri del Plaer, que sembla que ha acabat una miqueta millor que el Tren Infinit. El número 11 de Guardians de la Nit. També tenim els números 11 i 12 de My Home Hero, editats per ECC Ediciones. En Tetsuo Tosu se li posen més complicades les coses. Ja no només ell i la seva dona estan implicats en un assassinat, sinó que la seva filla Reika també està ficada pel mig en un nou embolic. A poc vaig comprar aquests números per posar-me al dia de la col·lecció. Número 11 i 12 de My Home Hero. De Marvel tenim el número 13 de Amanecer de X. Aquest em dóna la sensació que és una miqueta més gruixut, però alhora també té menys històries. És l'últim còmic que m'ha arribat a la meva col·lecció i encara no l'he llegit. Als Estats Units sembla ser que Krakoa ja veu el seu final. Tard o d'hora el tindrem aquí també. I no deixem Marvel perquè tenim el primer còmic de Marvel en català, Spider-Man Animals Reunidos. És un còmic que està més enfocat a la gent jove. No espereu trobar una superaventura de Spider-Man, però sí que és un Spider-Man molt semblant al Peter Parker de les pel·lícules de l'MCU. Us ho recomano perquè és molt divertit. Spider-Man Animals Reunidos. I ja per acabar us ensenyo aquesta camisa tan maca que m'he comprat per la Comic Con de Nova York. Si hem d'anar a algun esdeveniment, hem d'anar macos. Us deixaré l'enllaç aquí a dalt o baix, no sé on, amb tota la informació que vaig traient de la Comic Con. I aquestes han estat totes les adquisicions d'aquest mes. Gràcies de veritat als que arribeu fins aquí i ens veiem al pròxim vídeo. Gràcies, adeu! Yeah!